Semblava tot perdut i et vas tornar a aixecar. La teva actitud és qui escriu el teu demà. Has sobreviscut, tot està perdut. Hola famílies i benvinguts a Referents, el programa Coneix Esports, Valors i Escola. En el programa d'avui ens acompanyen alumnes de 6è de primària de l'Escola Ciutat Jardí i algun del seu professorat i membres del Club Atlètic Lleida. Parlarem de futbol, de superació i de molts altres temes que no us podeu perdre, així que som-hi! Piqueu-vos bé les botes perquè està a punt de sonar el xiulet inicial. Avui ens acompanyen l'Atlètic Lleida i l'Escola Ciutat Jardí. La setmana passada, els alumnes d'aquest col·legi van gaudir de diverses activitats relacionades amb el futbol i avui ens ho explicaran. Descobrirem qui és el membre d'honor i, com sempre, al finalitzar, jugarem a l'endevina com acaba. Comencem. Avui al plató ens acompanyen la Cristina Marrodan, professora d'Educació Física de l'Escola Ciutat Jardí, i el Xavier Bartolo, director esportiu de l'Atlètic Lleida. Com hem dit a la presentació, parlarem de futbol, parlarem de superació, parlarem de valors, però primer nosaltres vam tenir la sort de poder parlar amb el Joan Talarn, president de la Diputació de Lleida, així que anem a veure-ho. La Diputació sempre ha estat al costat de l'esport, ho havia estat ja de forma tradicional, però sí que és cert que pensàvem que feia falta que tinguéssim un programa, que sapiguéssim on volíem anar quan nosaltres donàvem suport a l'àmbit esportiu. I ens vam marcar justament això que deies, que tinguéssim com a mínim l'objectiu de l'esport base, l'esport també evidentment inclusiu i també l'esport femení, que pensem que quan vam entrar no estava al nivell que està avui en dia, que han canviat bastant les coses, per exemple, en l'àmbit de l'esport femení. M'agradaria pensar que nosaltres hem sigut capaços d'ajudar també en aquest canvi. I aquesta aposta va ser perquè creiem que com a territori era necessari tenir una visió d'allà on volíem arribar. I en això crec que els clubs ho van entendre perfectament, sobretot perquè van veure que la voluntat era justament aquesta, ajudar-los als que comencen per baix, a l'esport base, que és on al final s'acaba promovent tot aquest circuit esportiu del territori. Perquè l'esport, a banda de ser una eina social, perquè ho és i també ho valorem molt, perquè al final també fa identitat de territori, perquè el fet que s'enfrontin els clubs de la demarcació ajuda també a generar aquesta identitat de territori, serveix perquè els xavals se formin, és una part més de la seva educació. I crec que ho vam entendre tots, i la voluntat de la Diputació des d'aquell moment ha estat continuar treballant en aquest sentit, i com dic, jo crec que amb bons resultats, perquè l'esport femení, per exemple, hem fet un canvi important, hem donat suport a l'esport base, i crec que també és més que evident, i hem trobat línies decidides pel que fa a l'esport inclusiu, que també, per exemple, les entitats del tercer sector han valorat moltíssim. Des de la Diputació, bàsicament, el que fem és el que s'anomenen els plans, en els quals sempre informem a tots els clubs perquè puguin accedir a través dels plans complint un seguit de condicions que fixem en cada un dels plans, ells poden accedir a aquest ajut. Sí que és cert que ara hem obert encara més els plans, o hem buscat millor col·laboració amb els clubs a través de, els ajudem també, els formem, ara per exemple hem anat a totes les comarques explicant exactament de quina manera poden accedir als plans. Cada cop és més complex, l'administració, ja ho sabem, passem a un àmbit de burocratització, jo crec que a vegades excessiva, en el que clubs petits a vegades els costa una mica tenir preparada tota aquesta documentació que demanem. I la voluntat doncs és ajudar-los a que ho puguin fer, perquè justament volem arribar a aquests clubs, als que a vegades els és més difícil accedir-hi. I el que estem treballant justament és per fer-ho encara més fàcil, col·laborant al costat dels clubs, explicant-los com han de presentar les sol·licituds. I d'aquesta manera ens coordinem, sobretot en l'àmbit comarcal. Ho fem normalment a través de comarques i a través d'aquí els fem arribar a aquesta manera d'actuar de la Diputació i com poden fer arribar el suport que necessiten. Jo crec que més que també és l'eina per transmetre... O sigui, la voluntat és que l'esport, a banda de ser un espectacle, a banda de ser un element que socialment és molt buscat perquè fa passar-ho bé a la gent, creiem que, sobretot en l'àmbit de l'esport base, és un element clau de la formació dels xavals, dels que creixen en aquest esport, perquè els transmet, evidentment, aquesta capacitat de treballar en equip, de companyerisme i al mateix temps també la capacitat de l'autosuperació personal de les persones, i crec que és un element clau perquè
perquè els xavals aprenguin a encarar la vida amb força. Fins i tot des de l'àmbit psicològic crec que la pràctica esportiva ajuda moltíssim a una societat cada vegada més complexa i que cada cop ens tanquem més a casa i juguem a través de videojocs. Crec que això és fonamental. I com que per nosaltres aquest és l'element fonamental i si nosaltres tenim un suport i aquest suport ha d'arribar en l'àmbit esportiu, volem que sigui exactament per aquests aspectes. Per què? Perquè és educació. Com ho és l'educació primària, la secundària, vull dir, també l'esport, quan acaben les classes, és l'element on és molt formatiu. I a vegades no ho veiem, això. Creiem que és fort, és bo per la salut, evidentment que és bo per la salut, però també per la salut mental i per la formació dels infants. Crec que és fonamental. Jo crec que s'adiu perfectament al projecte de la Diputació de Lleida. Crec que no hauríem trobat un referent millor per nosaltres que la manera que teniu d'actuar amb aquests referents. Crec que els mateixos infants, o els xavals més grans, a través del club, a través de l'esport, trobin referents que els serveixin justament per veure allà on volen arribar, crec que és fonamental. A més, que siguin referents més pròxims, que a vegades els grans referents del futbol, de l'elit, queden molt llunyans, i a vegades fins i tot pot semblar que allí és molt difícil arribar-hi, però el referent més proper, aquell referent que està treballant moltíssim, aquell xaval que és un referent pel seu club molt proper, és magnífic. Per què? Perquè allí poden arribar, perquè aquell és l'objectiu que poden tenir en l'àmbit esportiu i al final, com deia abans, més enllà de l'àmbit esportiu, en l'àmbit personal, per marcar-se un objectiu i una fita, que al final a la vida això és importantíssim. Saber trobar objectius i fites que siguin possibles. I crec que aquest programa Referents ha sigut una magnífica idea i per això em sembla molt bé des de la Diputació poder-hi col·laborar. Jo crec que si és un projecte que funciona aquí, evidentment podria funcionar a nivell de tota la demarcació, sens dubte, perquè, evidentment, les mateixes necessitats que tenen els xavals, que estan en els clubs base, que estan en els clubs esportius, la tenen aquí i les tenen a la resta de la demarcació. Com deia, de fet, l'esport és una part més d'allò que ens fa identitat com a territori. Si Lleida és capital, si ens reconeixem amb la gent de Tremp, si ens reconeixem amb la gent de la Seu d'Urgell, si ens reconeixem amb la gent d'Aitona, és perquè som capaços de treballar conjuntament amb l'àmbit esportiu, ja sigui amb el bàsquet, ja sigui amb el futbol, ja sigui fent atletisme, però això fa que ens coneguem tots. I això també fa demarcació, és que el bo de l'esport és que tot és positiu. No solament forma els xavals, sinó que ens ajuda que reconeguin entre ells i diguin nosaltres formem part de la mateixa demarcació esportiva. Vull dir que, evidentment, Referents podria ser un element més d'aquesta visió de la identitat del territori. Sens dubte, una visió molt interessant també de l'esport, dels valors des del punt de vista de les institucions. Nosaltres estem aquí a Plató i seguim amb la Cristina i el Xavi. Primer m'agradaria començar per tu, Xavi, exdavanter de la Unió Esportiva Lleida, clau en l'ascens a primera divisió, també va jugar al Leganés, et va retirar al Nàstic de Tarragona. Primer de tot, amb aquesta carrera tan dilatada, quins valors t'han aportat a tu el futbol a la teva vida? Podríem parlar de molts, però vaja, ho podríem resumir una mica amb, evidentment, esforç. És un esport que t'implica esforçar-te moltíssim cada dia per superar-te, bàsicament, perquè vulguis o no vulguis, hi ha competència, a la vida hi ha competència en tot, en l'esport també, i esforçar-te és un esforç molt important. Podríem anomenar també el compromís. Evidentment, és un equip, no estàs tu sol, és un joc d'equip, aquí guanyem tots i perdem tots, i tu et compromes amb els teus companys a ficar-ho tot, a ajudar-los entre nosaltres i que la cosa funcioni el millor possible. No sé, podríem parlar de companyerisme, evidentment, com te deia abans, és un esport d'equip, aquí els èxits són de tots, no guanya un jugador sol no és capaç de tirar un partit endavant i ha de comptar sempre amb el recolzament dels seus companys perquè el resultat al final sigui el millor possible. Podríem parlar de molts més, però bàsicament sí. Hi ha infinitat de valors en el món del futbol que segurament a l'escola també hi són presents. Ara, agafant aquest tema que deies, Cristina, tu ets professora d'Educació Física, o sigui que l'educació i l'esport han de ser dos parts fonamentals de la teva vida. Dels valors que ha tractat el Xavi, quins es tracten també dintre de l'escola? Doncs a l'escola treballem el respecte, treballem l'empatia, treballem el treball en equip i tots aquests valors que són molt importants, tant a educació física com a l'hora del pati, com a les extraescolars, a l'hora del migdia,
Hem creat unes normes d'escola, que són normes de convivència, que les hem creat amb tota la comunitat educativa, i això ens ajuda que hi hagi millor clima a l'escola i millorar la convivència. Per seguir vinculant una mica aquests dos mons, el de l'esport i el de l'escola, fa uns dies els nens i nenes que ens acompanyen aquí a Plató van tindre una visita molt interessant al Ramon Farrús, la seu de l'Atlètic Lleida. No és així, Laura? Sí, així mateix. Els alumnes de l'Escola Ciutat Jardí van tindre l'oportunitat de visitar les instal·lacions de l'Atlètic Lleida i ells mateixos me poden explicar una mica com va anar l'experiència. A veure, aquí tenim a l'Aina. Recordes l'experiència? Sí, m'agrada molt. Què et va cridar més l'atenció de la visita? Quan vam fer el treball en equip, m'agrada molt les explicacions i m'agrada molt. Molt bé. Algú més té... Sí? A veure. Jo vull dir que a mi el que em recordo i el que més em va sorprendre va ser quan ens van posar el vídeo d'aquelles persones que deien que havien estat fracassats però que després van fer coses com molt grans a la història. Amb aquest vídeo, quins valors aprenem? De que tu, encara que en un moment estiguis com molt enfonsat, pensa que pots arribar a ser un gran referent per molta gent. Correcte, molt bé. De fet, tot això us ho va poder explicar els jugadors Toni Vicente i Pau Torres, veient què diuen ells de la visita que els veu fer. Hola, sóc el Toni Vicente, migcampista a l'Atlètic Lleida i penso que el projecte de referents és una gran iniciativa que permet als nens i nenes del territori poder compartir moments amb gent que ens dediquem a l'esport de diferents disciplines i per nosaltres també és un plaer poder estar amb ells, compartir aquesta estona i explicar-los les vivències que hem après durant aquests anys i tots els valors que ens ha portat l'esport. Soc Pau Torres, porter de l'Atlètic Lleida. El programa de referents penso que és una cosa molt bona, explicar amb la canalla d'avui en dia els nostres exemples i penso que vull donar-vos que seguiu així perquè penso que per tota la gent que està vinculat al món de l'esport, i gent que comença, és molt bo. Avui el Pau Torres i el Toni Vicente no ens poden acompanyar, però sí que tenim també un jugador de l'Atlètic Lleida, el Marc Vales. Un fort aplaudiment per ell. Si pots baixar. Benvingut, Marc. Gràcies per vindre al programa, primer de tot. Voldríem saber una mica com vas començar en el món del futbol. Va ser una miqueta tard, la veritat, amb 12 anys. Normalment la gent acostuma a començar abans, però per temes familiars hi havia un altre tipus de prioritats a casa. Però molt content, el que et dic, va ser una oportunitat per mi començar als 12 anys i al meu país, Andorra. Correcte, ets andorrà, jugues amb la selecció andorrana. Com valores l'experiència de ser un jugador internacional i poder jugar contra jugadors que estan molt ben valorats? Tinc la sort d'això, de ser andorrà, de poder estar a la selecció d'Andorra i jugar partits que per desgràcia altres jugadors no poden jugar. M'he enfrontat a jugadors com Cristiano Ronaldo, Kylian Mbappé, Courtois, jugadors que són a nivell mundial de lo millor i per mi són moments que disfruto molt, que valoro també moltíssim i que em donen perspectiva d'on soc i content de poder continuar. Estem en un programa que es diu Referents. El Toni i el Pau, companys teus, han estat referents per als alumnes de l'Escola Ciutat Jardí. Tu has tingut algun referent en aquesta trajectòria esportiva? També entenc que Toni i Pau són referents a la zona de Lleida, perquè són jugadors que han fet ja carrera aquí a Lleida i Toni en aquest cas és de Lleida, Pau també, i se'ls veu com això, com a referents. Jo també els tinc a casa. Al final a Andorra hi ha hagut jugadors que han fet gran carrera, potser l'Il de Lima, gent com el meu seleccionador, que és Coldo, que ha fet carrera amb la selecció també, Justo Ruiz, gent que han sigut molt referents per mi també i que m'han marcat també la meva carrera. I la teua incorporació a l'Atlètic Lleida, com ha estat? Com la valores? Al final jo també tinc família, tinc 2 nens i també estan buscant referents, espero ser un d'ells, però la veritat és que en aquest punt de la meva carrera, de la meva vida, busco molt l'estabilitat, busques projectes que siguin ambiciosos per alhora que hi hagi gent important a darrere i que et doni aquesta tranquil·litat com a club i tant dins com a fora del camp, i en aquest aspecte és el que he trobat a l'Atlètic Lleida.
Els alumnes, de fet, ara també ens parlaven de que a la vida no tot són victòries, sinó que hi ha derrotes. Com se gestionen? Bueno, crec que, a més, parlant de mi individualment d'aquest any, per exemple, per mi no és un any fàcil, porto un temps lesionat i he encadenat diverses lesions que tant per mi com a jugador com per al club no ens ajuda, i són moments que has de prendre en filosofia, de que has de tirar endavant, diguem que el valor és la superació, i en aquest aspecte l'esport és el que et dona aquest aprenentatge. Molt bé. Potser algun dels alumnes té una pregunta pel Marc. Podeu aprofitar ara que el tenim aquí. Sí? A darrere? Vale. Jo vull preguntar que com has pogut, com ho explico això? Com has pogut millorar les derrotes, saps? Pues bueno, en aquest aspecte torno a parlar d'Andorra una miqueta. Al final, a mi, jo com a jugador a nivell de club he tingut una carrera crec que interessant, he jugat fora d'Espanya també, a categories interessants, a primeres divisions, però a mi la selecció sempre m'ha donat aquesta perspectiva. Som un país molt petit, on els jugadors són jugadors de talla més normaleta, més baixa, i ens hem enfrontat a seleccions de jugadors de nivell mundial. Llavors, en aquest aspecte hem sofert moltes derrotes, hem sapigut sempre extreure la part positiva d'aquesta derrota, que era el competir contra els millors jugadors del món, i el que et dic, sempre et dona aquesta perspectiva i a mi m'ha servit de molt a la meva carrera. Per allà també tenim una pregunta, si voleu passar-li el micro. Alguna vegada has tingut alguna derrota molt forta i com l'has pogut superar? Pots agafar tu mateix. Sí? Bueno, una miqueta del que us he comentat. Les majors derrotes han sigut amb la selecció. Puc parlar de partits com jugar contra Anglaterra i perdre 6-0 a Wembley. Llavors, com a jugador això no et pot agradar, has de sortir cabrejat i enfadat amb tu mateix perquè al final no són resultats que vols. Però sapiguent el context, que som un país petit, que és un resultat que podríem dir normal, sempre busquem la part positiva d'això, que és saber que has donat el màxim, que has intentat competir al màxim i com a companyerisme sempre estar apoyant els companys. Aquí darrere també te volem fer una pregunta. Si alguna vegada has jugat a futbol i quan has jugat o has intentat marcar algun gol i alguna persona te l'ha agafat, saps? L'ha tocat i ha marcat el gol. Bueno, diria que en aquest aspecte igual ha sigut més al revés. Hi ha algun jugador que, per exemple, ha tret alguna falta i jo he fet la intenció de tocar-la de cap i no arriba a tocar-la i, per exemple, va ser contra Polònia, contra Lewandowski, i va treure falta a Joan Servós, una falta lateral, i jo vaig fer com que rematava, no l'arribo a tocar, però la UEFA em va donar el gol a mi. Llavors, en aquest aspecte va ser una miqueta al revés. Per aquí en tenim més. Quina emoció t'hi va fer sentir quan vas jugar la primera vegada contra jugadors a nivell mundial? Molt bé. Molt bona pregunta. Imagina't, molta emoció. A més, sempre s'ha de sumar una miqueta el que representes al teu país, a la teva gent, a la teva família, i en aquest aspecte molt content. Va ser molt emocionant, me'n recordo que tenia 17 anys, que va ser molt d'hora, molt jove, i imagina't ficar-te a la selecció al pit i sortir a competir contra jugadors de talla mundial és molt bonic. Molt bé, ens quedem amb aquest missatge, aquests molt bons missatges que ens dona el Marc. Moltes gràcies per la teva visita i endavant. Gràcies. Laura, ens quedem amb aquests missatges que ens ha donat el Marc. Nosaltres el que podem fer ara és parlar una mica de l'Atlètic Lleida. Recordem, un club fundat l'any 2019, que actualment compta amb 11 equips i 175 jugadors. Xavi, amb un club així, com aconseguiu mantenir el caliu o la sensació de pinya? Som un club molt nou. Com has dit tu, hem començat a existir l'any 2019 per diverses circumstàncies. Tenim uns objectius molt clars, però dintre d'aquests objectius un dels nostres pilars són el tema social. Dintre d'aquest tema social tenim inclòs una mica la part de futbol base que tu has dit. Vam començar sense tenir cap equip de futbol base, però ara ja en tenim 11. Sí que és veritat que tenim una aliança, una ajuda per part d'una de les escoles més grans de la ciutat de Lleida, que és l'Atlètic Segre. De fet, compartim les seves instal·lacions i nosaltres, a través d'aquesta ajuda de l'Atlètic Segre, el que intentem és que el futbol base de la ciutat cada vegada sigui millor. Que els nens que es vulguin dedicar a jugar a futbol tinguin un referent a dalt, tinguin un equip a dalt de tot, un equip ja sènior quan deixen l'etapa de formació, amb la que els hi faci il·lusió de poder-hi arribar.
I llavors això ho comencem a treballar des de la base. Ara ja tenim 11 equips, la idea és continuar creixent, és donar un bon servei, que els nens vinguin a jugar a futbol perquè els agrada el futbol, que s'ho passin bé, que adquireixin tots els valors necessaris que en l'esport i que també els serviran per la vida i que, evidentment, vagin evolucionant. I si en un moment determinat n'hi ha algun o més d'un que té capacitats per poder jugar al futbol i si vol dedicar d'una manera més professional, doncs, que nosaltres com a club siguem capaços de tenir un equip a dalt de tot amb que els nens de la ciutat de Lleida, de les comarques de Lleida, hi puguin acabar jugant. Aquest és una mica l'objectiu de l'Atlètic Lleida que es va crear l'any 2019. Tot això no es fa en un dia, es fa poquet a poquet, anem progressant, anem millorant l'estructura del club i sobretot, ja dic, un dels pilars fonamentals, o el més fonamental, és la part social, amb aquesta part que et dic del futbol base o amb altres parts com poden ser el projecte Referents, Escola de Valors, l'equip genuïn que tenim, quina és, per exemple, aquest any el logotip que portem nosaltres a la samarreta, que és una causa solidària, que és la FANOC. Bueno, estem molt involucrats en temes socials de la ciutat de Lleida, bàsicament de la província de Lleida o inclús de tota Catalunya, per intentar que, o sigui, dintre d'un club esportiu, que hi ha una part que és de rendiment, evidentment és de rendiment, però tenim en compte que l'aspecte social és fonamental. I parlaves que tot això no es fa en un dia. Tornem una mica als inicis, al 2019, recordem un projecte impulsat per un grup d'empresaris locals que comença a competir a primera catalana després d'arribar a un acord amb l'EFAC Almacelles. Tu, després de veure tot aquest camí, com valores l'evolució del projecte? Jo crec que l'evolució és molt bona. Comencem una mica amb una falta d'experiència. Evidentment, el projecte es genera una mica per una preocupació i acaba on estem ara. Preocupació una mica perquè en aquell moment a la ciutat de Lleida hi va haver una mancança, uns problemes amb un dels futbols bases d'un club important que no funcionaven, donava la sensació que aquí quedava un buit i una sèrie de pares d'aquell futbol base van dir de fer alguna cosa perquè això no funciona. I a partir d'aquí s'hi van ajuntar els empresaris i va néixer l'Atlètic Lleida. L'evolució, evidentment vam començar a primera catalana. De manera directa o indirecta, evidentment hem evolucionat de primera catalana a la categoria èlit, de la categoria èlit hem evolucionat a tercera, aquest any a tercera, si no passa res extraordinari, queden 3 jornades, farem el play-off d'ascens, vull dir, per ser un equip que és la primera temporada a tercera creiem que l'objectiu és molt important i ja et dic, a nivell esportiu, purament esportiu i de lo que és el primer equip, som un equip ambiciós. El nostre objectiu és a la llarga fer un projecte de futbol professional a la ciutat de Lleida, seriós, que tingui a darrere una base, una estructura a darrere ferma que faci que no trontolli, que estigui ben dirigit i ben organitzat i que doni, el que et dic, sobretot pugui retornar a la ciutat de Lleida després de molts anys un equip a nivell professional i sobretot que a darrere tingui una base que tingui ganes de formar-hi part i que vegi la sortida seva, si realment té qualitats, amb un primer equip seriós i que representi tota la ciutat de Lleida i tota la província. I parlant d'aquesta evolució, de primera a tercera federació, quina ha estat la clau per arribar a aquest punt? Jo crec que la seriositat, la rigorositat a darrere, el fet de tenir un recolzament a darrere molt ferm i el fet de tenir, sobretot, les idees clares del que volem. I, evidentment, el futbol, en els moments delicats, tenir la tranquil·litat suficient per veure un projecte en perspectiva, de no voler córrer massa, de no viure només del resultat immediat, perquè això el futbol realment al final el que fa que una mica aquests projectes acabin trontollant. Nosaltres, en els moments en què hem tingut algun moment difícil, que sempre hi és, amb una lliga de futbol, amb una temporada llarga, sempre hi ha moments difícils, nosaltres aquí hem après que a través de la tranquil·litat, a través de transmetre confiança sobretot als jugadors i al cos tècnic, les coses funcionen millor. I crec que això ho hem après i quan ho hem més o menys aplicat i ho hem tingut clar tots, crec que les coses han anat funcionant força bé. I abans parlaves una mica del futbol base, cal destacar que l'Atlètic Lleida té equips preferents tant en categories de futbol 7 com en categories de futbol 11. Per acabar de destacar una mica més, quin paper juguen aquests equips o aquesta base dintre de la filosofia del club? Bueno, és una part fonamental, ja et dic. Nosaltres, com a club, un dels objectius principals és tenir una base de jugadors que s'identifiquin amb el nostre projecte i que veguin una sortida, els que tinguin més qualitats i els que vulguin continuar jugant al futbol amb un equip a dalt que es digui l'Atlètic Lleida i vulguin jugar-hi. A partir d'aquí, intentar treballar millor, tenir
equips perquè hi pugui jugar tothom, o sigui, el jugador que té més capacitat que hi pugui jugar, el que en té una mica menys que també hi pugui jugar. A la llarga, ara perquè les instal·lacions encara no ens donen massa, estem una mica limitats pel número de volum d'equips, evidentment haurem de donar el pas amb el que el futbol femení també siguem capaços d'incloure'l. Sí que és veritat que aquí a Lleida el futbol femení, l'AEM ja ho té, realment ja fa una molt bona tasca, però nosaltres a la llarga també hauríem de fer. Tenim el projecte Genuïn, en què inclús hi tenim inclosos un equip de gent discapacitada que els donem també l'oportunitat dintre del que el seu dia a dia és un dia complicat, doncs el fet de que poder venir a entrenar 2 dies a la setmana, ajuntar-se, poder competir el cap de setmana, per a ells jo crec que és possiblement una de les coses millors que els hi passa durant la setmana. Doncs és això, fer que la gent una mica s'identifiqui una mica amb el projecte i vegi que estant a l'Atlètic Lleida amb el futbol base pot adquirir moltíssimes coses i que al final, escolta'm, el que tingui ganes de jugar i ser futbolista professional pot tenir un equip per fer-ho. Una de les principals novetats aquest any amb l'Atlètic Lleida va ser la presentació d'un himne que, si voleu, ara el que podem fer és escoltar-lo. Tots som Atlètic Lleida. Atlètic, Atlètic, visca l'Atlètic Lleida. Atlètic, Atlètic, Atlètic Lleida. Atlètic. Veiem que un himne amb ritme una mica diferent. Vosaltres, com a club, busqueu també trencar una mica amb aquesta concepció que tenim del futbol? Bueno, no és que busquem trencar. Al final hi ha alguns trets que identifiquen un projecte, una persona, un club, no? Un d'ells, evidentment, és l'himne. L'altre pot ser la samarreta que portes, l'altre pot ser l'escut que portes. Nosaltres l'escut ja el teníem, la samarreta o l'equipació oficial més o menys ja era coneguda, però ens mancava un himne i aquest any amb aquests passets que anem poquet a poquet perquè el club vagi creixent, ens vam ficar una mica a intentar fer un himne que ens identifiqués. Hem tingut la sort que hi ha hagut el poble, la gent de Lleida que estan involucrats, que han treballat moltíssim per treure aquest himne, i el resultat final, nosaltres n'estem molt contents. Al final l'himne acaba de ser, ja dic, un dels trets que identifiquen qualsevol entitat esportiva, en aquest cas, i nosaltres hem quedat molt satisfets de com ha quedat, contents, l'hem presentat, crec que ha tingut una molt bona acceptació, és un himne modern que té ritme i que identifica clarament de quin equip és. I havent parlat de l'Atlètic Lleida, també anem a parlar una mica de l'Escola Ciutat Jardí. Recordem, un centre fundat l'any 2006 al barri amb el mateix nom i que des d'aleshores ha apostat molt per una educació basada en valors com la inclusió, com la participació i el respecte. A tot això, Cristina, m'agradaria preguntar-te com són els nens i nenes que ens acompanyen avui aquí a Plató. Els nens i nenes de l'Escola Ciutat Jardí sobretot són molt solidaris i, de fet, les seves famílies també ho són, perquè un dels valors que tenim a l'escola és aquest, perquè treballem amb grups interactius i els grups interactius els treballem amb les llengües i amb les matemàtiques i els pares, mares dels nens i nenes venen a fer de voluntaris i ens ajuden a dinamitzar les sessions de matemàtiques i llengües i, sobretot això, que hi ha molta solidaritat, que som una escola que intenta treballar les normes i tenir molt respecte entre nosaltres per poder tenir això, el que deia abans, un bon clima de classe. Està d'acord el públic amb això que diu la Cristina? Sí. I tu també ets mestra d'educació física. En el vostre centre quin paper juga? L'educació física, fomentar l'esport, quin paper juga? Doncs a l'educació física aprenem, per exemple, a saber perdre, a saber guanyar, i a tolerar la frustració, que a vegades ens costa una miqueteta en aquestes edats, i a partir de les normes que tenim de convivència de l'escola, això ens ajuda molt, perquè és com que són unes normes que hem confeccionat entre tota la comunitat educativa, i llavors són molt nostres, i llavors quan has de justificar el respectar el torn de paraula, doncs com que hi ha una norma que diu que hem de respectar aquest torn de paraula, ens és molt fàcil, o ajudar-nos, o tractar-nos bé, i tot això ens ajuda a poder
a educació física i a l'hora del pati i a l'hora de les extraescolars i del menjador anar tots a una. I també ens ha fet... Volíem destacar el projecte i la iniciativa del Club de Valentes i Valents, que és una iniciativa que vol empoderar els alumnes a solucionar conflictes sempre de manera pacífica o a prevenir-los. Ens podries fer 5 cèntims de què és aquesta iniciativa? Sí, el Club dels Valents, tot comença amb una història, amb un conte que tenim a l'escola, que el contem sempre a inici de curs, i a partir d'aquest conte fem una miqueteta el nostre Club de Valents de la classe. I a totes les classes tenim una cartolina on estan identificats tots els alumnes de la classe, tots els companys i companyes, i tots són valentes i valents, i si hi ha algú que té una actitud que no és bona, que no tracta bé els companys o que no se valora una miqueteta entre tots els companys, i es decideix si aquesta persona ha de sortir del Club dels Valents, que el que estem jutjant és la seva actitud, no la persona. Llavors, quan canvia aquesta actitud, decideixen els companys i companyes si ja pot tornar a estar al Club dels Valents. I això, a vegades no cal fer-lo sortir del Club dels Valents, perquè si és la gestió d'un petit conflicte que algun company diu que l'actitud aquesta no ens ha agradat i se soluciona entre ells i ja se disculpen i doncs no cal parlar-ho al Club dels Valents, però si aquest problema, tot i intentar solventar-ho entre ells dos, no s'ha solventat, llavors criden amb un adult i si no es pot solventar se fa aquesta petita assemblea per solucionar-ho. I quin impacte té en el seu dia a dia? Doncs la veritat és que l'impacte més clau ha estat que ha baixat molt el tema dels conflictes a l'escola, ha millorat molt el clima, i sí que ha estat un treball de molts anys i que poquet a poquet veiem els seus fruits i que cada vegada s'han reduït més els conflictes i cada vegada són menys importants. Tu, com hem dit, ets mestre d'educació física, suposo que sempre hauran tingut importància tant l'esport com l'educació en la teva vida, i tu des de petita ja tenies pensat dedicar-te a això de la docència? Com va ser aquest camí, més o menys? Doncs la veritat és que des de petiteta primer vaig començar a fer gimnàstica artística, després ho vaig combinar gimnàstica artística amb vòlei, que és un esport no de molt contacte però ja diferent. Després de més gran vaig començar a fer futbol a l'EM, per cert, i la veritat és que sempre vinculada en l'esport i la meva referent des de petiteta era la meva mestra d'educació física, era com el meu mirall, i jo em veia com ella i volia ser com ella i va ser el meu referent i sí que és veritat que tots ells i tots podem ser referents d'algú. I, clar, parlant d'això, tu has practicat futbol, has practicat vòlei, has practicat gimnàstica artística. De tota aquesta trajectòria, quins valors has adoptat o quins valors t'han donat i quins després has pogut aplicar a la docència? Doncs la veritat és que el valor de l'esforç, el saber guanyar i saber perdre, que sempre els dic molt, perquè penso que és important saber guanyar sense ofendre el que ha perdut, que això a vegades els costa una miqueta a la classe, i encaixar-ho bé, tant el guanyar com el perdre, i que quan se perd s'ha de poder encaixar bé, i això és el que et diria. Després, abans hem parlat amb el Marc, un gran jugador de futbol, però hem de tindre en compte que darrere dels clubs i els equips hi ha moltíssimes persones que no surten davant de les càmeres, que potser no veiem, però la seva tasca és indispensable pel seu funcionament. Sí, correcte. Anem a veure en pantalla a veure qui pot ser aquesta persona. Val. Qui creieu que pot ser aquesta persona dins del club de l'Atlètic Lleida? Quin càrrec pot tindre? El director. Director? Sonarà molt estrany, però jo crec que és l'entrenador. No és estrany dir que és l'entrenador. No sé molt bé. Alguna proposta més? L'àrbitre que arbitra els partits al camp. Vale. Anem a veure que ens ho expliquin millor el Xavier. Jo crec que el Xavi ens podria explicar bé qui és aquesta persona. Bueno, és el Paco González, i Paco González és un dels pilars del nostre club. És l'utiller i és el delegat. Vale? Utiller i delegat, què significa? Delegat és la persona que el diumenge, el dia dels partits, doncs amb l'àrbitre ha de portar les fitxes de tots els jugadors, vale? Quan tu vas a un partit, has de presentar les fitxes de tots els jugadors que jugaran en aquell partit. Llavors hi ha d'haver una persona que vagi a l'àrbitre, els hi presenti. Quan arriben a casa és la persona que rep els àrbitres, perquè els àrbitres quan arriben al camp algú els ha de rebre del club.
és ja d'ensenyar el vestidor que són i s'ha de ficar a disposició seva per tot el que faci falta. A part, el Paco és el que organitza els viatges del club, és el que renta la roba de tots els jugadors i la prepara, és el que prepara les pilotes, el que prepara les botes. Sense el Paco el club no funcionaria. Llavors, són d'aquesta gent que normalment no estan a primera línia, perquè habitualment els més coneguts són els jugadors o l'entrenador, però són persones fonamentals que sense ells, i moltes vegades de manera altruista, fan unes tasques que no són vistes però que són fonamentals. Sense ells els clubs no funcionarien. I el Paco, jo estic contentíssim que estigui amb nosaltres perquè de veritat és que és un crac. Doncs ens quedem amb aquest missatge del Xavi, ja ho sabeu, sense el Paco l'Atlètic Lleida no funcionaria, igual que en molts altres clubs, que el paper d'aquestes persones són indispensables, així que un fort aplaudiment per ell. I ara el que toca fer una mica és començar a jugar, no? A veure qui del públic té bona vista. A veure, us explico. Tenim un objecte amagat pel plató i l'hem de trobar. Està relacionat amb el futbol, l'objecte. I no són les pilotes ni les botes, que se veuen molt fàcil. No. Per allà, al càmera, a l'Òscar, ens diuen alguna cosa. A veure, ho portem cap aquí. Aina, t'encarregues tu d'obrir-ho. Sí. Primer una camiseta que fique Rivera. Molt bé, un jugador. Rivera, un jugador. Tenim aquí el logo, no?, de la FANOC. És molt xulo. I què més tenim? Una altra diria jo que és una camiseta. Sí. Una altra samarreta. Una altra samarreta que diria jo que és un altre jugador. Està firmada, A veure. Que està firmada per tots els jugadors, no sé. I m'han dit, no?, que és per vosaltres, per l'escola. Us la regalen. Una de les 3 samarretes oficials del club, aquesta és la blava, allà tenim les altres 2, la segona és la blanca i la tercera és un color bordeus que coincideix amb el 50 aniversari de l'Atlètic Segre. I són les 3, s'ha de tenir diferents samarretes perquè bàsicament a vegades vas a jugar contra un rival que coincideixes amb la mateixa samarreta i clar, els dos del mateix color no es pot jugar. Llavors, sempre has de tindre 2 o 3 samarretes perquè si no hi hauria partits que no es podrien jugar. I Xavi, a part de l'escut, el color, la marca, la samarreta té un tret molt destacat que és la patrocinador, és la FANOC. No sé si ens podries explicar una mica més què és aquest projecte de la FANOC. Bueno, com sabeu, normalment les entitats esportives, els clubs esportius, doncs, bueno, necessiten algo de diners per funcionar, perquè s'ha de pagar moltíssimes coses i tal. Llavors, habitualment, hi ha una sèrie de patrocinadors, de gent que aporta capital al club per facilitar una mica que aquest pugui funcionar. I aquests patrocinadors normalment els veiem a les samarretes. Aquí al davant hi ha el logo d'una marca de cotxes, d'una marca de, jo què sé, del que sigui. Nosaltres, en aquest cas, tot i tenir patrocinadors que ens ajuden una mica que el club pugui funcionar, doncs vam decidir que aquí al davant, almenys durant un temps, no sabem quan, però la idea és que sigui durant molt de temps, intentarem que cada any hi hagi algo que representi una entitat que faci alguna tasca social important dintre de la societat. Si pot ser de Lleida, millor, si no pot ser de Lleida, doncs sigui. Doncs, bueno, aquest primer any ho hem fet amb AFANOC, que AFANOC vol dir Associació de Familiars i Amics de Nens Oncològics de Catalunya. És a dir, és una associació que es dedica a treballar amb nens que tenen càncer i nosaltres creiem que donant-li aquesta visibilitat, doncs, bueno, segurament aconseguirem que d'alguna manera la gent se'n conscienciï, els conegui i els pugui aportar recursos perquè hi hagi, sobretot,
més investigació i perquè realment és molt important que aquest tipus d'associacions que fan tasques socials tan importants tinguin recursos una mica per tirar-les endavant. La idea és intentar fer-ho pràcticament sempre, o sigui que els patrocinadors principals, la gent que aporta capital, han decidit renunciar una mica a sortir ells per donar visibilitat a aquest tipus de tasques socials. Com a club, ja et dic, hi estem molt ficats, el club està molt implicat en aquest tipus de tasques i realment jo m'he sort orgullós de formar part d'un club que tingui sobretot aquest tipus de valors. Doncs un fort aplaudiment per el patrocinador. Per seguir vinculant una mica aquests dos mons de què portem parlant, també ens agradaria anar un moment al Pati de Valors. Ja sabeu que és una iniciativa que fa uns dies van fer els nens de Ciutat Jardí i jo crec que la Laura hi era i ens podria explicar més o menys bé com va anar la cosa. Bé, ens ho explicaran ells mateixos, que són els que van poder fer aquestes activitats. Quina activitat us va agradar més? Les recordeu? A mi va agradar molt una que vam tenir que fer grups de persones dintre del pati. Havíem de fer grups de persones, ens anaven dient grups de 5 o grups de 6 i havíem de fer. I m'ha agradat molt quan va venir el pingüí, la mascota d'Ilerno. Molt bé. Li passem el micro? A mi em va agradar molt una activitat que ens havíem de posar amb grups, en fila, i havien de passar com per dintre i bueno, era molt divertida i me va agradar. Us anàveu encargolant els uns als altres. I què vau aprendre amb aquestes activitats? Bueno, treballar amb equip i fer-ho bé, però no fer-ho ràpid perquè al final és per passar-s'ho bé. Molt bé. Una gran experiència per l'alumnat i també pel pingüí, que com han dit sempre fa moltíssims amics. Nosaltres ja estem arribant més o menys a la recta final del programa i no volíem marxar sense que vosaltres també juguéssiu una mica. Llavors anem a fer el joc del programa, que és l'Endevina com acaba. Nosaltres us projectarem una imatge d'una acció esportiva, en aquest cas serà una acció de l'Atlètic Lleida, us donaré 4 opcions i vosaltres haureu de triar com acaba. Llavors anem a veure la jugada. Podem veure que és una jugada de l'Atlètic Lleida en un partit, si no m'equivoco, de l'any passat de Lliga Elit, i llavors la imatge es congela aquí al córner. Jo us dono les següents 4 opcions. La jugada acaba amb gol, amb aturada, la pilota va al pal o va directament a fora. Comencem amb tu, Cristina, perquè el Xavi té una mica d'avantatge. Llavors, primer per tu. Jo dic que acaba amb gol. Un gol? Serem optimistes. Si no estic equivocat, aquest és el partit de play-off d'ascens l'any passat, que va jugar l'Atlètic Lleida al camp del Vic. Havíem guanyat a casa el partit d'anada 1-0, aquest era el partit de tornada, i per cal com és la jugada, en principi és la jugada que nosaltres marquem el 0-1. I el públic, què diu el públic? Tothom està d'acord en que acaba en gol o hi ha alguna altra cosa? Doncs tothom diu gol, anem a veure com acaba la jugada. Primer hi ha una aturada del porter, però efectivament en el rebot la jugada acaba amb gol, no? És la típica jugada que has de seguir fins al final, això és típic de tots els esports i també una mica en la vida, no? No, i el curiós del tema és que... Era parada. Se l'ha parat. Parada, però després ja el rebuig i fa gol. Però havíem quedat amb el córner, no? Bueno, però la jugada ha sigut tota, s'ha acabat fins que hi hagi el gol. A més, és important perquè la importància a vegades dels jugadors que no surten de començament. Aquest jugador acaba de sortir al camp. Aquest jugador que acaba fent el gol no havia començat pel que sigui el l'onze inicial i feia no massa, l'havien ficat al camp i és el que amb aquesta jugada fa el gol i és el gol que ens dona. Ja havíem guanyat a casa 1-0, però aquest ens va donar el 0-1 i ja vam deixar el partit pràcticament sentenciat. També és representatiu una mica d'esforçar-se fins al final, també en el cas de sortir de la banqueta i esforçar-se fins a aconseguir el gol, en aquest cas. Doncs nosaltres fins aquí el programa de referents, ho deixem amb aquest joc de l'Endevina com acaba. Primer de tot, moltíssimes gràcies Xavi, moltíssimes gràcies Cristina per haver vingut, espero que hagueu estat el millor possible i nosaltres ens marxem, però tornarem molt aviat amb més esports, més valors i amb ganes de conèixer clubs esportius de la ciutat. Moltíssimes gràcies i fins aviat. Gràcies. Que ningú et